Normalment fem més justícia a la relació entre imatge i so, però per iniciar, ara que introduirem una mica aquesta taula abans de començar-la, volíem projectar algunes imatges per fer visible alguna cosa del projecte, per restituir alguna d'aquelles coses visibles, així que farem un passeig de diapositives que no ens agraden gaire, però ens permetrà situar-nos en diferents dimensions del projecte. Explicàvem, insistíem en la importància que té a Cinema en Curs l'equip, la importància i potser el gran valor, potser un dels més grans valors que té Cinema en Curs, que és el fet de ser un projecte profundament, intensament i íntimament compartit. Avui en aquesta taula hi ha 5 docents i 3 cineastes que fan Cinema en Curs, i quan diem fer ho diem en el sentit més fort, és a dir que estar a Cinema en Curs no vol dir participar-hi, sinó vol dir realment construir el projecte. Som 8, però diguem que sobretot és una presència de gran valor simbòlic perquè representen tots aquells mestres, professors, cineastes que fan Cinema en Curs o han fet Cinema en Curs i que per tant han construït el projecte tal com és. També evidentment per part de l'organització, sempre ens veieu a la Núria i a mi, la Núria i la Laia, però hi ha moltes altres persones, molt altre pensament darrere. Potser avui citaríem sobretot a l'Anna Fabra, amb qui vam començar el projecte, i també a la Laia Montanyà, que celebra més o menys 5 anys de Cinema en Curs, que han estat realment també importants. Començarem presentant els participants d'aquesta taula. Comencem d'aquí cap allà. Miguel Ángel Baeta. Amb ell vam començar Cinema en Curs el 2005-2006 a l'Institut Badalona Nou del barri de Sant Roc, de Badalona. Després hem continuat també a l'Institut Júlia Minguell i podem dir que ara estem imaginant nous horitzons també del projecte, més o menys immediats, ve de l'àrea de filosofia. Pep Garrido, cineasta, guionista, escriptor, músic, educador i moltes altres coses. I és part essencial, imprescindible de Cinema en Curs, ho dèiem aquest matí. Amb ell vam començar a somiar Cinema en Curs quan era una idea i sens dubte doncs, és una de les persones amb qui més hem pensat el projecte. Isabel Rivera, Institut Narcís Monturiol del barri de Montbau de Barcelona, professora de música. Durant molts anys i anys importants va ser directora també de l'Institut. Durant aquella època penso va mereixer el Premi Ciutat de Barcelona a la categoria d'educació. Recentment jubilada com a professora de l'Institut Monturiol, com a passa també amb altres jubilades del projecte, s'incorporen a l'equip de Cinema en Curs en modalitat de staff, diguem, una vegada jubilen del seu centre. Carme Congost és mestra i directora de l'Escola de Bordils, amb qui també vam iniciar el projecte el 2005-2006, i va ser l'escola on han passat moltes coses, una d'elles que va ser la primera escola en concebre Cinema en Curs com un projecte de tota l'escola, i això vol dir que des de l'inici amb ells fem Cinema en Curs des de P3 fins a 6è, el qual vol dir que al final de l'any passat ja teníem alumnes que des dels 3 anys fins que van acabar la seva etapa a l'escola eren alumnes de Cinema en Curs. Nelly Reguera, cineasta, està a Cinema en Curs i fa Cinema en Curs des del 2009-2010. En els darrers anys a l'escola Rafael Alberti del barri de Llafià de Badalona. La Fanny Figueres, professora de visual i plàstica, vam començar a treballar junts a Cinema en Curs quan estava també a l'Institut Narcís Monturiol. Ara està a l'Institut Moisès Brogi i d'alguna manera coordina, lidera molts dels projectes que es desenvolupen al centre, que potser molts de vosaltres coneixeu perquè és un centre molt connectat a les institucions culturals i artístiques de la ciutat. La Fanny n'és en bona mesura responsable. Jonas Trueba, cineasta, fa Cinema en Curs des de... aquesta serà la seva tercera edició i coordina també, és responsable de Cinema en Curs a Madrid, que vam començar amb ell. I Blanca Monàrriz, professora de matemàtiques a l'Institut Milà i Fontanals del barri del Raval, d'aquí de Barcelona, molt proper on som ara al CCCB. Fa Cinema en Curs per quarta edició.
Abans de donar pas a la taula, volíem presentar molt breument Cinema en Curs per a aquells que no el coneixeu, el projecte, o que potser el coneixeu menys, perquè ens ajudarà a pensar a estar una mica situats en algunes qüestions essencials i intentarem fer-ho de manera breu. També de manera breu, quan el definim, diem que és un programa de pedagogia del cinema i amb el cinema, perquè té com un doble objectiu prioritari, generar una descoberta i el gaudi per part de nens i joves, del cinema com a art i creació, i explorar les potències pedagògiques del cinema a l'escola i l'institut. El vam iniciar des de l'associació Babacú, que està integrada per persones que venim de l'àmbit del cinema, de les arts, de la cultura, i el vam posar en marxa sobretot per aquest desig, no? En gran mesura el desig de compartir el cinema, com dèiem aquest matí, amb els nens i joves, i evidentment també des de l'inici, no? Amb la voluntat d'entrar a les escoles i instituts, veure quines transformacions de caire metodològic, pedagògic, es podien donar. Allò estava des de l'inici, ho hem llegit i recordat a l'obrir aquest matí la jornada, però realment no podíem imaginar cap de nosaltres l'abast i la dimensió que adquiriria el projecte, tant en recerca cinematogràfica, estrictament cinematogràfica, com en desenvolupament de les potències pedagògiques. I com hem dit moltes vegades, no? És aquí on hem arribat amb tot aquest gran equip de treball del que aquí hi ha alguns dels membres i que s'extén a la sala i a tants altres que evidentment no són aquí. El projecte també ha crescut en altres dimensions. Vam començar amb 5 centres i hem participat fins ara en aquests 10 anys 125. Vam començar a Catalunya, actualment es desenvolupa a Catalunya, a Madrid, a Galícia, a Argentina i a Xile, i també es desenvolupa amb moltes modalitats i a moltes accions associades, no? També aquí ens acompanyen persones del Festival de Cinema d'Autor amb el que tenim col·laboració, amb l'Alternativa, que també filmin aquest matí, s'ha anat extenent a altres àmbits i dimensions, i realment ha estat com un creixement que ha anat construint-se, trobant-se amb entitats i amb persones que l'han fet créixer, i això és el que restitueix també una mica la jornada d'avui, d'aquesta idea de compartir el cinema i preocupacions comuns. Podem resumir una mica els eixos de desenvolupament del projecte en tres grans eixos. Per una banda, els tallers, que és allò com més visible, podríem dir, més conegut. Els tallers són impartits conjuntament per mestres, professors i cineastes, són tallers de llarga durada en el curs escolar, en l'horari lectiu, i es desenvolupa de forma, diríem, conjunta i alternada i molt vinculada, com hem repetit aquest matí, el vincle entre el visionat i la pràctica, entre veure cinema i fer cinema, com també restitueixen una mica les imatges. Aquesta exploració doble culmina amb curtmetratges de ficció i documental, no? Que també són encara allò més visible del projecte, no? Allò sí que seria ja la punta de l'iceberg dels tallers, són els films finals, documentals i ficció. Treballem en contextos molt diversos, tant geogràficament com socioculturalment, com pel que fa a l'edat de l'alumnat. Aquests tallers es desenvolupen amb alumnes, diguem, de 9 a 18 anys, i hi ha una modalitat específica, petit cinema en curs, amb alumnes de 3 a 8 anys. Aquest seria com el primer gran eix. El segon és la formació del professorat, evidentment el professorat amb el que fem i construïm el projecte, però també altres mestres, professors amb els que hem desenvolupat formacions específiques a partir de tot allò sorgit a Cinema en Curs, que seria de fet el tercer gran eix, que és aquesta elaboració, reflexió, propostes de metodologies, materials, propostes de treball que es generen a partir de l'experiència dels tallers, de l'anàlisi dels tallers, dels diferents contextos tan diversos, desenvolupant alhora aquestes metodologies comunes, i això, aquestes metodologies s'elaboren conjuntament amb aquest gran equip de mestres, professors i cineastes, de la reflexió compartida, de l'anàlisi que es fa any rere any i que permet, diríem, d'aquest gran laboratori que són tots els tallers que es desenvolupen, extreure'n, no?, les conclusions metodològiques i les propostes que es poden fer extensibles molts altres centres, aquells amb qui fem la formació, i també a través de recursos diversos i recursos online, no?, poder-ho com extendre aquells que puguin i vulguin com aprofitar-ho. Insistim una mica en això, no? Precisament l'eix metodològic, tot i ser segurament el menys visible, és essencial. Cinema en Curs, podríem dir que Cinema en Curs és sobretot un projecte metodològic en gran mesura, i fa uns anys, una mica per contextualitzar tot el que després parlarem, vam arribar a una mena de principi en què podíem resumir
com ens plantegem les metodologies de cinema en curs. Podríem dir que és el principi de correspondència entre el valor cinematogràfic i el valor pedagògic de cadascun dels processos que desenvolupem. És a dir, que quan fem aquesta reflexió metodològica, el que ens plantegem és com podem aconseguir que un procés, sigui de guió, de rodatge, de localitzacions, de muntatge, sigui alhora enormement ric des del punt de vista cinematogràfic i molt ric també des del punt de vista metodològic. És això, evidentment, el que només es pot pensar juntament amb mestres, professors i cineastes. I és per això també que hem pensat que potser per obrir el diàleg podíem començar parlant d'aquest valor dels equips. No en aquest cas aplicat als alumnes, que després també segurament en parlarem, sinó aplicat al treball que fem com a equip de reflexió. Hi ha molts equips de cinema en curs. Podem parlar de l'equip que formen el cineasta i els docents que treballen plegats, que a vegades en diem duo, com deia la Montserrat Castanys en la cita d'aquest matí, moltes vegades en diem tàndem també, per dir que anem junts. També l'equip de docents que es forma a vegades per primera vegada a les escoles i instituts, docents que per primera vegada en una mateixa escola o institut comencen a treballar junts. I després l'equip més gran, que seria aquest equip format per tots aquells que estem fent cinema en curs. Pensàvem que podia ser un bon motiu, un bon tema per començar aquesta reflexió compartida. El micro central, no sé si li falta sortida, principi. No, si no agafeu el de la taula. Ara. Ara. Bé, bona tarda. Primer de tot, espero que la il·lusió que ens fa no aquesta celebració, no? A tots, principalment els que ja n'hem parlat, els que estem aquí dalt, i també el respecte d'aquest matí, doncs, el bé parlar ara després d'haver sentit, escoltat aquest matí aquests cineastes que per nosaltres són referents, no? I que en parlem amb els alumnes, esperem que tot això no sigui superior als nervis també, perquè els nervis ara de parlar i nosaltres parlar de cinema com a docents, però bé, ens fa molta il·lusió ser aquí avui. En quant a la relació que diu aquest equip de docent i de cineasta, el que sí volia, que a veure, que és, potser jo després de 10 anys, no? de compartir, he tingut la sort també de poder compartir molts anys amb la mateixa cineasta, amb la Meritxell Culler. Aquí, des d'aquí, vull desitjar molta sort a la seva pel·lícula també, i que la trobo a faltar avui aquí, perquè hi ha aquesta complicitat amb ella que és molt important a l'aula, no? Jo, a vegades hi ha mestres que a les aules estan acostumats a ser ells només, no? I que els hi sembla que ells tenen la veritat i que han d'estar, que ells dominen la situació. Vull dir que jo convido a tots aquells docents que no han compartit l'aula, no? Aquelles sessions que tenen amb els alumnes amb una altra persona, els convido a fer-ho, perquè això és molt ric. I llavors, quan a més aquesta persona és una persona externa a l'escola, que no és docent i que té una mirada molt diferent a l'escola, és molt important i t'ajuda moltíssim. I en el cas del cinema, a veure, la sensibilitat, les maneres de mirar i tot, a nosaltres ens ensenya molt. I veus que a mesura que passa el temps, com estàs a l'aula amb ell i que ens mirem també i que ja sabem, no?, d'alguna manera de què ens volem dir quan aquell alumne fa aquell comentari que diu. I jo penso que això és molt ric, no?, també, perquè ens ajuda tant a treballar plegats i ajudant els alumnes, però també nosaltres com a persones, no?, i com a docents, també al llarg del temps te'n vas adonant del que t'ha fet canviant a tu també, no? Jo, a veure, si algú vol parlar d'algun altre treball en equip diferent o... No, jo també posar de manifest aquesta sensació de construcció d'equip, no? Que és un projecte que el primer any que comences, no saps ben bé, no? Hi ha moltes coses, moltes novetats, impressiona sempre que un creador vingui a l'aula, d'aquest tema en parlarem més endavant, però sobretot el sentiment d'equip, que en formes part i que per tant és una construcció de projecte en conjunt, que tots hi tenim veu, el que acaba de començar i el que porta 10 anys i el que en porta 5,
i per tant ens el fem nostre, no? Que totes les nostres aportacions són vàlides i ens ajuda a treballar en equip. Aquesta paraula, no? Que a vegades educació la fem servir molt, no? Treballar en equip, els professors treballem en equip, no treballem tant en equip els professors, no? I el projecte a mi personalment m'ha portat molt en aquest sentit, m'ha ensenyat a treballar en equip. M'he sentit formant-ne part del concepte, de la manera de dur a la pràctica coses i models dels meus companys que jo he pogut extrapolar amb els meus alumnes. Per tant, jo penso que el sentit del projecte també com a docent a mi personalment m'aporta, no? O sigui, m'enriqueix, és com una formació permanent per mi. Pocs projectes de vegades a mi em formen com a persona. I en canvi, en cinema en curs jo aprenc molt, aprenc metodologies que després puc aplicar en altres àmbits del meu institut, en altres matèries, en altres maneres de fer. Una mica des de la banda del cineasta, clar, el que passa a cinema en curs és molt estrany. O sigui, clar, jo personalment, jo porto 10 anys, no? I em sento un privilegiat total per haver pogut formar part d'això. Em sento molt privilegiat per treballar amb tots els professors amb els que he treballat i amb tota la gent que forma part d'aquest laboratori amb moviment continu que és cinema en curs, no? Abans parlaven al matí, no, de dir els professors són uns herois i tal, i tant que ho són. Hi ha molt bons professors, no? Però sembla molt estrany perquè tots els professors que han passat per cinema en curs són realment gent molt, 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 molt bona. Llavors dius, hòstia, que estrany com pot ser això, no? I pensant en potser que tots siguin tan potents, que és un misteri. No, clar, és que el que passa a cinema en curs és que cal tenir un cert coratge per deixar entrar algú, un ésser estrany, a la teva aula i sortir de sobte de la teva zona de confort. I per nosaltres com a cineastes és el mateix. De sobte nosaltres tampoc no estem en el nostre hàbitat natural. De sobte entrem en un lloc que no és el nostre lloc natural, no? I hem de conèixer l'altra persona, hem d'aprendre a mirar-nos, hem d'aprendre aviam fins a on sí, fins a on no, ens hem d'equivocar un munt de vegades, clar, per fer tot això, doncs passes molta por i has de ser molt valent, i els profes són gent molt valenta. I això fa que realment tots els professors de cinema en curs siguin absolutament espectaculars. Jo igual estic exagerant una mica, però no crec, no? I clar, estar dintre d'una aula amb alumnes i amb qualsevol d'ells és al·lucinant. És veure'ls treballar, veure com arrisquen, com parlen amb els alumnes, com se la juguen a cada classe, fins i tot espifiant-la tot sovint, no? Com es comprometen, amb quina passió. Clar, és un aprenentatge bestial, un aprenentatge, deia el Javier abans, un aprenentatge personal, instrumental per descomptat, no? Com prenem decisions col·lectivament, com podem fer per gestionar les situacions, què passa, com organitzem la pissarra, com ens organitzem, què fem amb els horaris, okay, clar que és instrumental, sobretot existencial, no? Vital. Vincles acaben siguent molt profuns i realment jo em sento molt afortunat d'haver pogut treballar amb ells i estic molt agraït realment. Potser podem... ¿Quieres añadir algo? No, yo sí. Yo, por ejemplo, ¿no? que soy más recién llegado así, también como cineasta, ¿no? Pues estaba haciendo antes los talleres, ¿no? Pero sí me parece importante como destacar eso que decía Laia, ¿no? De hasta qué punto el proyecto, ¿no? Cine en Curso es un laboratorio pedagógico, ¿no? Que es algo que así a priori siempre se piensa en los talleres, en a lo mejor lo que se ve desde fuera es... Lo que yo mismo veía desde fuera en un primer momento es el taller, ¿no? Propiamente, incluso ese final, la punta esa del iceberg del cortometraje, la película que se hace, ¿no? Y entonces, claro, para el cineasta es... Claro, tú llegas allí, bueno, como lo normal es que un cineasta, bueno, pues tengo un cierto compromiso, me interesa esta cosa de la transmisión del cine, y llegas allí
a un aula, ¿no? De repente te enfrentas a todo esto que decía Pep, ¿no? Que es como muy, muy poderoso y muy privilegiado, ¿no? Para nosotros poder verte allí y hacer el taller, ¿no? Pero yo quería destacar como esa otra dimensión así de colectivo, de trabajo en equipo, que es luego cuando, por ejemplo, descubrí lo que son las formaciones, ¿no? que se hacen a principio de curso, ¿no? Digamos en septiembre, yo pude estar en la de este año ahí en la Lloveta, pero el año anterior en Canto Nigrós, que fue mi primer año, una de estas formaciones, para mí eso fue una auténtica revelación, ¿no? En el sentido de entender verdaderamente como toda la dimensión del proyecto y la idea esa de trabajo colectivo y la idea esa de que realmente el proyecto estaba creciendo y se sigue desarrollando y que se desarrolla gracias a la propia experiencia que se va acumulando a lo largo de talleres, de todos los centros, de todos los docentes, con nosotros los cineastas, el poder sentarte, de repente el privilegio, ¿no? De estar un día entero sentado con profesores que te cuentan, ¿no? Cuál es su visión, ¿no? De la pedagogía, de cómo se sienten con los alumnos, ¿no? Que puedes llegar, digamos, a hablar ya desde otro lugar, ¿no? Y el hecho de poder sentarnos, ¿no? Que nos deis la oportunidad de sentarnos a pensar juntos, a reflexionar juntos, a tomar notas, a escribir, a proponer, a no tener miedo a... lo hemos hecho esto, ¿no? Como a compartir posibilidades de cosas que pueden surgir durante un taller en el aula o cómo vamos a trabajar ante determinados problemas, ¿no? Por ejemplo, con los alumnos. Todo eso es como una cosa que a lo mejor no se ve, ¿no? De este proyecto que está ahí debajo y que para mí es lo que lo hace auténticamente bestial, ¿no? O sea, esa especie de base de caldo, de profundidad tremenda, ¿no? Para mí, pues eso ahora... conoceros a vosotros, ¿no? A todos los profes, a los cineastas también, pero eso es más normal, ¿no? Tener amigos cineastas con los que hablas, pero de repente poder estar compartiendo con los docentes, pues es, creo que algo realmente importante, ¿no? Del proyecto. A mí precisamente me gustaría un poco reforzar esta idea que estaba comentando ahora Jonas, ¿no? A mí me da la sensación de que es verdad, yo creo que esta mañana en el público ha salido como una especie de comentario, ¿no? Yo creo que sí, que están cambiando cosas en educación, pero encontrar de repente un equipo de profesores, de profesoras, de cineastas, con una visión de la educación, con una visión de la relación que se ha de establecer entre el alumno y el profesorado, yo creo que es lo que decía Jonás, es un privilegio y es una suerte. Y además, una suerte que yo creo que precisamente estas cosas que están cambiando tendrían que empezar a manifestarse en equipos de trabajo. Lo comentaban, ahora no recuerdo quién, la idea esta, ¿no? De estamos constantemente llenándonos la boca del trabajo en equipo y el trabajo con nuestro alumnado y tal, y muchas veces somos nosotros los que... Y yo creo que Cineman Course lo que nos ha ofrecido... y como Cineman Course seguramente muchísimos otros proyectos, lo que Cineman Course nos ha ofrecido es precisamente poder compartir y bueno. Podem passar, no? I reprenent un poc el que decías, normalment tenim moltes ocasions per parlar i serà el següent punt, no? D'allò que suposa aquest treball pels alumnes, també el que suposa pels centres, no? Pels docents d'aquesta entrada als cineastes, però tenim molt poques ocasions de parlar de què suposa pels cineastes, no? I ho he dit ja algunes d'aquestes coses, treballar, compartir el cinema amb nens i joves, treballar amb mestres i professors i també formar part, en certa manera, no? De la vida dels centres educatius. Són moltes coses, evidentment, i això és com el que Ric, és difícil de resumir, però potser podríeu com destacar algunes d'aquestes, no? D'allò que us aporta aquest estar compartint el cinema en totes aquestes dimensions i amb totes aquestes persones. Sí, bueno, per mi, crec que parlaré en castellà. Sí, para mí ha sido muy, o sea, muy importante hacer cine en curso. Es un proyecto con el que he aprendido mucho y que creo que cada año que pasa aprendo más. Y bueno, de entrada lo planteas como ir a transmitir a los alumnos, cuando piensas en ir a transmitir, a compartir con ellos el cine, piensas en compartir tu forma de expresarte, ¿no? Porque de alguna manera eso es lo que es para ti el cine, ¿no? Y te da la sensación de que les das como una herramienta con la que poder expresarse ellos también, ¿no? Y aprender pues a expresar sus emociones, sus sentimientos, pensamientos. Y lo bonito es como en ese proceso de transmitirles eso a ellos y de ayudarles como a descubrir su propia mirada, ¿no? Y a ser capaces de redescubrir su entorno, de descubrirse a ellos mismos, de, ¿no? Todo eso.
vas redescubriéndote a ti también, ¿no? O sea, a mí una de las cosas que más me gusta es el intercambio constante que tienes con los alumnos. Es decir, es cierto que tú les guías y les enseñas cosas a ellos, pero yo siento que sobre todo me enseñan mucho ellos a mí, ¿no? Sobre todo desde el momento en que te cuestionan, por ejemplo, ¿no? O sea, a veces, inevitablemente, uno tiene como... Y eso lo hemos hablado con más cineastas que participan en el proyecto. O sea, como ideas preconcebidas de... Aunque sientas que sí, que hay que estar abierto y tal, pero no puedes evitar tener ciertas ideas preconcebidas de cómo se han de hacer las cosas. Y el momento en que te encuentras con un grupo de alumnos que lo cuestiona, y que además lo cuestiona firmemente, porque si algo les enseñas es que ellos, ¿no?, sean firmes en sus decisiones y en lo que piensan, y te obliga a ti a preguntarte, pues, ¿por qué no?, ¿no? O sea, y eso es una... Y es un planteamiento constante, y tienes que decir, pues sí, muchas veces te das cuenta que quizás no se trata de que tengan razón, sino de que obviamente es otra opción y de que esa abertura, ¿no?, es vital, y es vital tanto que se la transmitas a ellos, pero sobre todo que la practiques tú contigo mismo, ¿no?, y a la hora de trabajar tú en lo que estés haciendo. Y bueno, eso por un lado, y luego yo quería hablar, como que se está hablando mucho de esto del trabajo con el docente y de la bueno, más que del trabajo, aparte del introducirte en las escuelas. Para mí ha sido muy bonito, aparte de introducirme en la escuela y en el mundo del aula, ¿no?, y de esa sensación de compartir el cine dentro de la clase, el llegar a ampliar eso por extensión a las casas de los alumnos, ¿no? O sea, hace aproximadamente 3 años o así, más o menos, que en Cine en Curso se decidió que intentar llevar parte del rodaje y los cortometrajes a las casas de los alumnos, si es que era posible. Y de pronto para mí ahí el proyecto como que cobró otra dimensión, porque de pronto sí que estábamos compartiendo cine, sí que estábamos compartiendo cine en el aula, pero de pronto ya no solo era en el aula, sino que era en las propias casas, y tú descubrías su entorno, y sobre todo ellos descubrían cómo su entorno habitual, aquel escenario al que estaban acostumbrados, su padre poniendo la mesa, su hermana gritando, no sé qué tal, todo eso podía ser cine también, ¿no?, según cómo se parasen a observarlo, a mostrarlo, y bueno, eso fue algo mágico. No, jo només acaba que a l'escola acabem a final del curs que els nens, o aquest any també varen, quan vam celebrar els 10 anys de cinema, que per exemple la cineasta per als nens és un mestre més ja de l'escola, no? Ja arriba a ser, la veuen pels passadissos, la coneixen, i llavors ja és un mestre més, ja sí que saben que fa cinema, però que és una mestra que hi ha a l'escola. Això és bonic, penso, no? Situació estranya entre allò habitual que forma part de la vida del centre i alhora allò excepcional de tenir un cineasta, no?, acompanyant-nos a l'escola, i es genera, no?, com aquesta doble relació. Sí, bueno, tira. Bueno, no, anava a dir, clar, quan jo em faig la pregunta de què m'ha portat a mi com a cineasta treballar amb nens i joves i formar part de Cinema en Curs, clar, jo porto gairebé un terç de la meva vida a Cinema en Curs. Bueno, claro, pensado a escala geológica es un poco jodido, pero clar, dir que ha sigut molt important en la meva formació com a cineasta probablement és quedar-me curt, no? O sigui, la primera vegada que jo recordo parlar d'un projecte que encara no tenia nom, però que la possibilitat de portar el cinema a l'escola o a l'institut d'aquesta manera és parlant amb la Núria al bar de la universitat. Vol dir que pràcticament tota la meva vida professional Cinema en Curs ja ha sigut, això d'una banda. No? Tot el que jo he pensat sobre cinema i sobre el meu cinema ho he pensat amb Cinema en Curs o a través de Cinema en Curs o tenint en compte Cinema en Curs. Això d'una banda. I de l'altra, clar, jo en el meu cas en concret, jo tinc un perfil una mica estrany, un perfil híbrid, de cineasta però també d'educador, no? Jo vinc de l'educació en el lleure i encara exerceixo, i sempre, diguem, tinc molta consciència i molta confiança en l'art i l'educació com a els agents més fiables per transformar el món. I els entenc com a maneres complementàries d'activisme, no? Tenen a veure amb el meu
amb la dimensió política del viure, amb el que jo entenc per comunitat, no? Per tant, cinema en curs alhora és molt vocacional, o sigui, si hi ha alguna cosa semblant a una vocació en mi, és cinema en curs. Per tant, és molt gros, tot això per mi és molt gros, no? I després no em vull deixar la quarta pota de la taula, diguem, que és que i ara ho pensava, no? Ara aquí a la sala hi ha unes quantes persones que en algun moment de la seva vida han sigut alumnes meus. A cinema en curs hi ha algú en un altre context que no és cinema en curs però que també ha estat alumne meu, no? I això també per mi és un privilegi. Veure passar tantes generacions, clar, em fico en el lloc dels profes i la cosa es dispara, no? Però veure passar tantes generacions de nanos, compartir una passió pel cinema, aquesta forma tan singular d'estimar, que és estimar el cinema, a vegades reeixir, tenir èxit, en alguns casos, veure que 10 anys després encara hi ha gent de fa 10 anys que t'escriu o que et té en compte o que et truca o que et trobes, clar, tot això, no només descobrir el cinema a través dels ulls dels alumnes, sinó descobrir-te tu mateix com a cineasta amb la seva ajuda. Per exemple, un procés de creació col·lectiva, s'ha dit al matí, no? És un aprenentatge, en el meu cas, de la humilitat bestial, perquè tots som creadors forts. Els profes són creadors forts, els cineastes ni t'explico l'ego que tenim, i els alumnes també. Però de sobte fer una pel·li tots junts, això és una cura d'humilitat i un aprenentatge que enorme, no? I podria seguir, no? I una última cosa, entendre també, una mica també s'ha apuntat aquest matí, que això és també fer cinema. En un temps en què abunden els discursos catastrofistes, en el sentit que realment és tot molt difícil des del punt de vista del finançament, des del punt de vista estructural, etc, etc, no? Entendre que fer cinema finalment és això també, no? Que pot ser tan fàcil com agafar un bolígraf i una fulla de paper i escriure un poema. Fer cinema és això i pot ser això i ha de ser això, no? I jo això també ho he après i ho he entès amb l'ajuda dels alumnes i dels professors a cinema en curs. Quería decir antes, ¿no? que es lo que decía Nelly, ¿no? También para nosotros, yo creo, como esa cosa de redescubrirnos, y también me parece muy importante cuando decimos que el cine, ¿no? Yo creo que muchos pensamos que hacer películas tiene que ver con siempre con descubrir, ¿no? con compartir, con muchas de esas cosas que estaban contando esta mañana, ¿no? Y siempre decimos que es un poco también como hacer una película, es como ir al encuentro de algo, ¿no? Siempre tiene algo de viaje, ir al encuentro de las cosas, de las personas. Una película siempre es eso. Y digamos que este proyecto, hacer un taller en cine en curso, es eso casi hasta más, porque también te permite ir a sitios, al propio colegio, pero el barrio, el entorno, todas esas casas, todos esos chavales con los que de repente te encuentras y tal, pues probablemente son chavales que de otra forma no conocerías, no irías a ese barrio, no irías a ese centro, no pasarían un montón de cosas, ¿no? O sea que realmente todo ese valor que tiene para nosotros es brutal, ¿no? Pero bueno, que hablen los profesores, que son los que tienen que... De hecho, nosotros, de fet, pensàvem potser, no? Després d'esmentar aquests aprenentatges dels cineastes, potser podem passar també que han anat sortint, però potser a parlar més desenvolupadament dels aprenentatges dels alumnes, que finalment, evidentment, són ells els protagonistes del projecte, no? D'allò que fem, qui dona sentit últim a això que estem fent. Ho dèiem aquest matí citant l'article que vam escriure molt a l'inici de Cinema en curs a Zero de Conduit, una idea que sempre ha estat molt forta per Cinema en curs és creure en el potencial transformador que podia tenir el cinema a l'escola i l'institut. I justament per això us volíem preguntar, no? Sobretot potser per començar els professors, de l'experiència que teniu de Cinema en curs, potser, doncs, quines són aquestes potències transformadores o els aprenentatges o el que succeeix finalment en els alumnes. Jo crec que intentaré començar a parlar una mica d'algunes coses que succeeixen. De totes maneres, com que no he parlat abans, només una connexió, és a dir,
Jo, per parlar dels alumnes, dels meus alumnes d'aquests 4 anys de cinema en curs, necessito partir de una miqueta de el que m'ha passat a mi, en el sentit de que un desig, perquè al final és això, un desig induït, en aquest cas per la Fanny, que me la transmite. No sóc una cineasta, sóc un amant del cinema, i de moment a vegades la casualitat crea un desig amb la boca petita, i pensant que com que estàs treballant en equip i no en saps prou, doncs aniràs fent, i això jo crec que no és una experiència meva, sinó una experiència de més docents, i comences, i a partir d'aquí, i ara no parlaré de l'alumnat, és a dir, comences un projecte que està pensat i que es repensa contínuament, i això ho veus des del primer dia que vas a una reunió de formació, perquè ja han canviat lo de l'any passat, recollint, i el que comença a passar-te a tu, o com a mínim el que em va començar a passar a mi, ho estàs posant en marxa contínuament amb el grup d'alumnes. En el meu cas, secundària, quart d'ESO, un grup de 20 alumnes, un cineasta, 2 docents un any, 3, jo sola 3 anys següents, i aleshores un desig que jo ara em pregunto, el meu alumnat, el nostre alumnat del primer any o aquest últim, quin desig havien aquests 20? Pues depèn, a uns els agradava el cinema, a uns altres li devien agradar les profes, perquè això passa, a uns altres tenien curiositat, i aquest conjunt comença a rodar amb això que dèieu d'una cosa diferent des del primer dia, perquè hi ha una persona, en aquest cas el Pep Garrido, que no és docent del centre, i a partir d'aquí el com fem les coses cada dia marca el moviment d'aquests alumnes, és a dir, cada dia. El primer, marcar, diré algunes perquè són moltes, explicar-los una mica què farem, i marcar un projecte, un desig col·lectiu, i advertir d'algunes coses, en el millor sentit de la paraula, de que serà tot el procés que farem, ho farem entre tots, i que tothom podrà portar, i que hi haurà un producte final, però que hi haurà molt camí pel mig. I comencem a fer camí. I el primer camí és que fem un cineasta i una docent, o una cineasta i un docent, quan va creant la relació, perquè la relació de la persona que és la docent i el cineasta es crea davant dels alumnes, es crea allà. I es crea allà potenciant el que és la mirada, amb atenció al que és la potencialitat d'aquest alumnat divers, i aleshores a partir d'aquí què passa? Que l'alumnat comença a, partint d'un petit compromís, comença a créixer. El primer dia que porta una fotografia, si és una pràctica fotogràfica, i resulta que té una tornada, com es diria, és a dir, tu li tornes, i li reforces. I li reforces no aquell que és molt bo, sinó aquell que es pensava que ell mateix o ella mateixa que no era bona. I per tant, jo deixo aquí, després seguiré perquè si no m'enrotllaré molt, comença un procés de creació d'un grup que jo insisteixo que sempre s'estira des d'uns desitjos, ja no dic un, uns desitjos, amb un procés d'arriscar. Arriscar vol dir que te la jugues moltes vegades, perquè si no te la jugues no es crea aquest grup, que va creixent en compromís i va creixent en il·lusió. I aleshores, a partir d'aquí, doncs podem anar desgranant coses que passen. Però insisteixo, ja sabem, els docents, les docents ja sabem que cada grup s'inicia cada any. Tu te l'has de fer teu, tots, els de 35, els de 30, els de 20. Però aquest és un grup especialment, quan fas cinema en curs i quan has de fer una cosa creativa i col·lectiva, que a més, com deia una pedagoga italiana, la norma no crea el desig se va estirant. No? I jo voldria dir que aquí una de les coses que jo crec que a mi més m'agrada, perquè me passa a mi mateixa, és aquest estirar un desig que a vegades és només una intuïció de desig per part d'alguns alumnes. Hola, jo volia dir que, a més de tota la part del professorat que ja hem comentat, de treball en equip, de totes les trobades de formació,
que són per nosaltres molt, molt importants i enriquidores. També jo destacaria molt la transformació que veiem en els alumnes durant tot el curs, i aquesta transformació és tant individual com a nivell grupal. A nivell grupal, com deia la Isabel, cada any partim, comencem de zero amb un grup nou. Aquest grup, amb totes les metodologies que fem servir, del diàleg, la reflexió, les decisions per consens, tot va molt lent, però també arriba molt endins. I aquest grup passa a respectar-se d'una manera que no ho havíem fet abans. Llavors, també ho comentàvem l'altre dia, desapareixen etiquetes. Als grups d'estudiants sempre hi ha etiquetes del motivat, el que sigui. Però aquí és com que tot comença de zero. I cada alumne, tots troben alguna cosa que saben fer bé dins d'aquest projecte. Llavors, a nivell individual també, la seva autoestima creix d'una manera brutal. I ells ho noten, que els docents confiem en ells, els cineastes també venen de fora i creiem en ells, i ells són realment els protagonistes del que estan fent. I això ho viuen molt, molt profundament. I de fet, si no van curs, s'acaba un any i després venen i et demanen seguir, volen continuar amb aquesta metodologia, perquè és una manera de treballar diferent que realment els arriba a dins i els canvia com a persona. I a mi m'agradaria afegir que a l'escola quants moments tenim per educar la sensibilitat, no? En quines classes eduquem la sensibilitat? Com arriba la sensibilitat? Que arribi un creador a l'aula, que arribi un cineasta a l'aula, és donar-los una mirada nova. Si no, com sabrien ells qui és Meques, no? Parlen de Meques i nosaltres, no? Avui dinant deia, més que parlem del Meques, del Guerin, i no el coneixem, no? Que l'hem conegut avui aquí, o parlem de l'Ackermann, vinga, tots ens omplim, dic, m'agradaria algun dia... No, dir, ostres, això ho diem així gratuïtament i els nanos ho fan igual, no? Aquesta manera de veure cinema, com arriba a l'escola si no és a través de cinema en curs? No arriba, a mi tampoc m'havia arribat personalment com a docent, per això per mi també té un valor personal, no? Que jo aprenc poques coses en la meva pràctica, em fan aprendre, no? Llavors a mi m'enriqueix personalment i penso que els nanos tenim el deure i l'obligació, no? De proporcionar-los una altra manera de veure el cinema, el temps, no? El tempo, que estem ordenats per hores, ring, no? Ring, cada hora, no? Ens connectem i desconnectem, els alumnes també connecten i desconnecten, i quan els hi presentem el projecte Cinema en curs 2 hores seguides, és com el timbre, no? Pum, s'acaba. Com ho fem tot això? Vull dir que ens canvien moltes metodologies a l'escola. El projecte, en el meu cas, a mi m'ha canviat maneres de fer. Els alumnes s'acostumen a treballar 2 hores seguides o a tenir una mirada, a deixar temps per veure les coses, a fixar-nos en els petits detalls. No passen els visionats, un visionat, un altre, perquè sí, no? És mirem el so, em sorprèn sempre el valor que donen al so, no? Dic, anem a escoltar el so del silenci. Diu, a veure, Fanny, què te passa? Com que el so del silenci? O sigui, tots aquests detalls, que si no fos a través del projecte, jo mateixa tampoc no hagués descobert. Per tant, penso que dona una mirada diferent. Aporta sensibilitat, no? I a l'escola no sempre tenim aquest temps per educar la sensibilitat. Bueno, jo també m'enrotllo molt, Jo afegiria només un aspecte que d'alguna manera estava implícit en les coses que estaven dient, no? Que és que projectes com aquest, una de les coses que aporten és una mirada diferent de les relacions entre els alumnes i el professorat. És un canvi de rol. El professorat ja no és el que transmet, sinó el que acompanya tot el procés, el que acompanya aquests alumnes en aquest descobriment. Però els acompanya perquè ell, el docent, també està descobrint. I aquesta descoberta col·lectiva a l'aula fa que hi hagi moments molt màgics dins de tot aquest procés. Un procés que és tot un any, i això és molt important. La idea aquesta de donar-nos temps a la reflexió, de donar-nos temps a que aquestes situacions es puguin donar, a que de sobte, després de 2 setmanes d'estar parlant a l'aula d'acollida sobre el guió, de sobte la Llu diu però això no ho podem fer. I de sobte un silenci brutal a l'aula, i no és perquè no estaven entenent el que havia dit la seva companya xinesa, sinó perquè realment ho havien entès perfectament, havien entès que allò no podia ser i que havia de tornar-se a començar,
després de dues setmanes havíem de tornar a començar a pensar en la història, a pensar en el guió, a pensar perquè no podia ser. Aquests moments màgics, si no tens aquest temps, si no tens aquesta possibilitat de reflexionar, de donar-li voltes, de veure fragments, de parlar, de, no és possible. I a mi em sembla que és un valor molt, molt, molt important de cinema en curs. I aquest canvi de rol, no? El professor i el cineasta, aquest tàndem que jo, a diferència de la Carme, he tingut la sort de tenir molts cineastes i, per tant, de trobar aquestes complicitats cada any, inventar-les un altre cop, i això també és una sort. Però no són les persones que estan ensenyant cinema des de la seva tarima, sinó que estan compartint aquest fer cinema i aquest canvi de rol, jo crec que és fonamental, i no només en cinema en curs, sinó a l'escola en general. Jo crec que hem de començar a baixar de la tarima. No? Bé, quan parlem de què aprenen els nens, també un aspecte molt important que poder no ha sortit és el tema de, amb els nostres alumnes, parlar de les emocions. No? I el cinema és emoció, que això ells ja ho saben, i llavors quan arriba el moment de pensar que ja arribem a una part avançada del curs, que hem de pensar ja amb el nostre curs, no? Comencem a parlar de situacions emocionals. I aquestes situacions, clar, nosaltres hem de fer un curs que és proper a nosaltres. Llavors, i aquest ens passem també, lligar-ho amb el temps, no? Que ens passarem tot un dia parlant d'emocions, i que a vegades en els nens els hem de preparar per dir que serà un dia, una jornada intensa, que hem de parlar, però veus com flueix i com va, i que fem hora i mitja, ens anem d'esbarjo, hora i mitja més, ens anem a dinar, i a la tarda ho reprenem, i els nens estan allà, perquè hem d'arribar, hem de fer tot una pluja de situacions emocionals viscudes per ells. I aquest parlar d'ells mateixos, no? Això molts nens, quan arriba a final de curs i fan la seva avaluació, molts diuen també que han après, no?, a parlar d'emocions, de sentiments, a saber-los explicar, perquè clar, sí que ens trobem nens que no és correcte explicar què te passa, els hi sembla, no?, però sí que hi ha molts nens que s'obren, que t'expliquen i que ens ajuden a conèixer-los també. Per tant, a parlar d'emocions, ells n'aprenen també a parlar-ne, no?, i a compartir-los amb el grup. Hi ha sessions que són, ja parlem d'emocions perquè són molt emocionants, no? Que acabem tots afectats, no?, per les emocions que ens expliquen. I llavors aquest temps de dedicar-nos a l'escola a parlar i a dialogar, a compartir i a no tenir pressa, no? Arribar a poc i al final posar-nos d'acord amb el consens, no? Que aquest potser ja n'hem parlat molt, però sí que és un tema que hem compartit molt amb els diferents mestres i cineastes del projecte, no? Com decidim a l'escola, no? A l'escola no votem i a partir d'aquí hem d'arribar a un consens i no és fàcil, depèn d'anys, hi ha grups que costa molt més, però ho hem de treballar-ho, ho hem d'explicar-ho. La pel·lícula, el que fem a cinema en curs, és de tots, tots ens l'hem de sentir nostre, no? I no parlo de la pel·lícula que aquell va tenir l'idea que faríem, no, l'idea l'hem construït entre tots. I això no és fàcil perquè estem acostumats, votem quatre aquest, cinc l'altre, no. Vull dir, i aquest, això també ens ha ensenyat a l'escola, que és un, com un concepte que nosaltres a la nostra escola ja no votem res. Ja no el sisè que fem cinema en curs, sinó els altres, no? Ho hem anat transmitent en diferents claustres, parlant-te, en la reunió de cicles, i tothom veu, un cop ho practiques a la classe, veus el valor que té, no? De posar-se d'acord, aprendre als nens, allò que és tan difícil a vegades amb els grans, no? De posar-nos d'acord i que tothom estigui content amb aquesta idea. Quan ja ens posem, després de pensar en planificar, amb el guió, aquella idea ja és de tots, no és de Mar, de la Maria, no. Aquella idea i aquella situació emocional l'hem construït una mica entre tots, no? Això és important. Jo afegir que ja m'agradaria que a secundària també passés això, no? Que tots consens, a secundària els hi pot passar el que hem comentat nosaltres de les contradiccions, no? A cinema en curs treballem per consens, però surto de cinema en curs, entro a l'aula al costat i votem, no? Què passa, no? Què passa aquí? Pues ja està bé que els nanos vegin maneres diferents de treballar i entrin en contradicció. Com a mínim tenen opcions de veure maneres diferents, no?
I ho trobo jo que ho posa molt en valor, perquè de vegades, quan s'ha de prendre una decisió, i veuen que costa, no? Diuen, no, Fanny, votem ja, és igual, no, consens, no. Perquè, clar, els fa sortir de la seva zona de confort, no? Estan de dir, bueno, ja és igual, què més dona? Vale. No? Llavors, això també ho valoren al final, no? En el procés crea una mica de crisi, no? Però aquesta crisi, quan acaba el projecte, presentem la pel·lícula o el documental, doncs això es valora molt, molt positiu, no? Diu, aquesta manera de fer, aquest consens, fa que jo no em senti tan malament perquè no és la meva idea la que he tirat endavant, sinó que ha sigut algú que ha sigut generós, ha fet un pas enrere i ha estat d'acord amb la idea d'un altre. O en el cas que un altre en tingui una idea més diferent, doncs l'explica, no? Vol convèncer els companys. Per tant, no és allò de que els que han votat que sí, bien, a guanyar la meva, i els que han votat que no, uau, jo ja no formo part de l'equip, no? O sigui que això costa molt, perquè ho podem explicar aquí així una mica i riure, costa molt i de vegades sí que ens desesperem, però penso que després té molt valor. I que entrin en contradicció és fantàstic, no? Vull dir que jo admiro a la Carme, no?, i la seva escola, que puguin treballar al cinema des de P3 fins a 6è. És com l'escola ideal. Volem els seus alumnes, el Brogi. Nosaltres volem un institut. Ja... que els nostres volen continuar i no poden. Però entraran en contradicció, eh? Però que ja està bé, no?, que hi hagi maneres i com a mínim els hi donem l'opció, que després ells puguin triar quina manera s'han sentit més còmodes. Jo... dues coses, una petita respecte al que estàveu parlant ara. No us penseu que el tema del consens sempre és sobre les coses més transcendents. A vegades el tema del consens és pel nom de la protagonista, que és de lo primer que fas perquè encara no tens guió, però da igual, perquè en el fons determinades decisions, inclús jo diria que algunes... que semblen no importants i que són d'aquestes de fan i ja d'igual Pepa que Juana, aquí estàs treballant una altra cosa. Estàs treballant, per exemple, si hi ha gent generosa o gent que diu jo això de cap manera, i arriba un altre i diu jo això de cap manera. I ja saps que aquí tindràs un problema no per buscar el nom de la protagonista, sinó perquè per alguna raó, si hi ha dos grups a la classe, que a vegades passa, no us penseu que els grups de cinema en curs són tots... No, o sigui, passen coses, hi ha diferències i a vegades hi ha dinàmiques que són... A vegades el propi alumne t'ajuda a descobrir-la. Per tant, el tema este que dius tu que està molt treballat però que és infinit, que és com es prenen les decisions, és una de les qüestions claus. I una altra cosa que volia dir, que abans l'ha dit el Pep, en el sentit també d'aprendre l'alumnat, torno a la paraula humilitat. Jo crec, i segur que en totes les parelles, el Miguel Ángel que és més promiscuo i les que som menys promiscuas, totes les parelles de docents i cineastes que hem anat fent, o trios inclús a vegades, el tema de la humilitat, clar, el cineasta ho fa des de, clar, aquest saber de cineasta, no? Però els profes, clar, jo no sé muntar, i el primer dia ja tinc 3 alumnes que fan uns muntatges de por, per exemple. Aleshores, poder saber el que tu saps i amb els sabers que pots acompanyar a l'alumnat i el que no saps i posar-lo en circulació, jo crec que és una de les coses més sanes com a docent, ja no a cinema en curs. Després ho pots posar a altres espais també, perquè no passa res, perquè l'autoritat en el sentit que jo l'entenc que és allò que et reconeix algun altre perquè saps una cosa, no la perds, al contrari. No només no la perd, sinó que aquesta pràctica d'humilitat, que no passa, no has de dir res, només has de dir, per favor, Pol, tu que saps muntar, que jo no en sé, només has de fer això, no has d'enrotllar-te ni fer discursos. Però això facilitarà que cada vegada que li diguis a algú que maco això que has fet, que interessant això que has portat, cada vegada que donis valor a una cosa que fa una altra, quan tu és capaç de dir jo d'això no tinc ni... bajo la idea, clar, això és una manera d'aprendre que això serà un projecte col·lectiu i que fins i tot el cineasta i la docent hi ha coses que els hauran d'ensenyar, és una cosa bona per l'aprenentatge de l'alumne. No, per seguir en aquí, no?
Un altre element que està relacionat amb tot el que hem dit, no? Hem parlat molt del temps. I això és molt estrany tot sovint pels alumnes perquè ens hem d'habituar a un altre tempo. I els alumnes, i una de les coses més fortes que passa és que ens costa molt habituar-nos a aquest temps, però també a aquest rigor o a aquesta exigència. No? Aquest voler acabar ràpid, que també, clar, el consens, les decisions que acabes prenent per consens són més fermes, però són molt més lentes. Aquest voler acabar ràpid, o aquest voler acabar ràpid un pla, estem perdent massa temps aquí, això es va diluint, fins que al final són ells els que es converteixen en absolutament exigents, no? I poden estar-se tota l'estona que calguin prenent una decisió, o sigui que és un aprenentatge també. Que és una cultura, la cultura de prendre decisions, la cultura del temps, no? I aquest rigor, aquesta exigència, té una conseqüència molt potent, que és tot el rato un treball que va contra els estereotips, contra els clichés. Contra més temps un li dedica al procés creatiu amb els alumnes, més lluny estàs dels llocs comuns. I més matisades són les emocions, més concretes, més tenen a veure amb la realitat i menys amb aquella idea que és això, només una idea. No? Si anem en curs sempre partim del nostre món i de les nostres emocions o d'emocions o de situacions properes. No? I això també és fort pels alumnes al principi. I entroncant amb el que deia l'Isaac al matí, el que hi ha a l'altra banda de l'estereotip o del cliché no és l'originalitat. Això també és un valor que el tenen molt present els alumnes. Hòstia, és que aquesta pel·li que estem parlant, això ja s'ha fet 100 vegades. És que hem de ser més originals. Clar, de sobte descobrir com un va ser original després de tota la història de l'art universal. L'originalitat no és un valor, però els hi podem assegurar i ho aniran descobrint que la pel·li que acabarem fent, si bé no serà original, segur que serà veritable, serà genuïna i és una pel·li que només podíem fer nosaltres, o sigui, nosaltres, aquest grup i en aquest moment de la nostra vida. Serà la nostra pel·li. Això és el que hi ha a l'altra banda de l'estereotip. Clar, descobrir això té una potència única, no? I descobrir que de sobte, en el fons, fer art és viure, o és reaprendre a viure, redescobrir els barris, redescobrir les nostres famílies, redescobrir la llum, redescobrir els colors del món. No? Clar, és de sobte gairebé com aprendre a caminar. Tot sovint passa això, hi ha com un vertigen de dir, hòstia, de sobte hi ha un munt de coses que no són com les he estat sentint fins ara. Tot això també és una potència molt forta del projecte. No? Jo volia dir una altra cosa, però ara m'has... No, el que deia del rigor, que també sempre diguem, no? Que és un dels valors del cinema que nosaltres portem a les aules i que portem als nostres alumnes i que potser a l'escola a vegades falta aquest rigor, no? I que potser els docents no el tenim tan present i que pensem que l'hi hem de tenir i que hem de ser exigents, no? Però en el sentit de dir de fer les coses ben fetes. I llavors sí que és veritat que en els rodatges ens trobem el que deia en Pep, que quan estem buscant un pla, veus que són els mateixos alumnes. Qui et fan esperar? No, que la llum, espera't un moment, que ara canviarà, que són ells que també ja arriba un punt que van a poc, no? Perquè volen que allò quedi bé i ho vol, el que en aquell moment aquell és el seu pla, el seu pla en el sentit perquè ell fa de director, però que a vegades qui li diu és que potser qui té el so o qui està fent l'escrip o qui fa de making up, que aquest treball en aquí també era, em sembla que al matí algú ha dit, no, que no hi ha com uns càrrecs, no, que són més importants que els altres, sinó tot i que si anem en curs, que això potser no ho hem explicat, que quan anem a rodatge els càrrecs són rotatius i que tots fan de tot, llavors un cop tots ja han fet de tot, si volen repetir, algú fa amb aquell que se sent més còmode, que li agrada més, no? Llavors tots a vegades ajuden, sí que és un el que fa de director, que decideix l'enquadrament i fa, però que tots hi ajuden una mica a dir que s'esperi, que potser ara no hi ha la llum correcta o que potser l'actor no està en el lloc adequat, no? Aquest treball en equip és i les ganes que allò surti bé, que surti bonic i que tothom en quedi com satisfet, no?
del que estem fent. I després, quan parlem d'aprenentatges, a vegades també ara, nosaltres, com que a l'escola ja treballem per projectes, llavors pensem que si anem a un curs lliga molt, no?, amb el que pensem nosaltres que ha de ser a l'escola i com hem de treballar. Llavors, en els projectes s'han de fer de manera interdisciplinar. Nosaltres no anem per la vida trobant ara trobo matemàtiques, ara trobo llengua, ara trobo, no? Llavors em sembla que al matí també algú ho ha dit d'una manera, no? Aquesta visió de la vida, que l'hem de veure en un conjunt. I això amb el cinema, amb el projecte de cinema el fem, no? Que el veiem en un conjunt. I que com a docents estem tranquils perquè veiem que hem de saber aprofitar tots els moments i anar-hi posant nosaltres totes les competències que tenim que han de treballar els alumnes. I que veiem que les fan a gust i que llavors allò els hi queda, que no és un memoritzar, que no és un fer una feina per força, sinó que el que estem fent els hi queda als alumnes.